Pel nostre poble és un orgull immens poder acollir un festival amb tantes edicions i que ens apropa a diferents cors internacionals d'altíssim nivell i prestigi. Per últim, només vull agrair a totes les persones, entitats i empreses que han fet possible l'edició d'enguany del festival, a tots els cors d'aquesta edició i molt especialment a la Capella de Música del Borès pel depaller imprescindible del festival. Gràcies, visca la cultura i visca Castell de Llauna. Ja veieu que aquesta nit tenim una decoració un xic estranya, no? És com si haguéssim retrocedit uns quants anys en el temps. Jo crec que encara algun menjador d'alguna casa encara és una mica així. Però tenim tendència a anar-ho perdent. L'espectacle d'avui, aquesta paraula ja ha anat sortint, no concert sinó espectacle, quedeu-vos amb la cobla, vol fer un record, un petit homenatge i en el fons vol fer que cada un de vosaltres busqui en el seu baúl de los recuerdos d'anys enrere, de cançons, melodies, sintonies, anuncis i cosetes que han anat apareixent a la televisió. Aquesta senyora que ens acompanya a moltes famílies i a molta gent que també està sola, és una gran companyia. Sempre ens queixem de la caixa tonta, sempre diem, oh, és que només fan merda a la televisió, una porqueria. Doncs avui la Capella de Música Borès us vol demostrar que no tot ha sigut porqueria, han fet coses molt boniques, que segur que a més d'un de vosaltres us faran retornar uns anys enrere i a rememorar moments que haureu viscut en família, sols, davant de la televisió. Esperem que ho gaudiu, que entengueu aquesta nova manera potser de plasmar el cant, la veu i cantar conjuntament. I res, només dir-vos que endavant amb l'espectacle, Guaita, què sona ara? Thank you.
L'evolució és positiva perquè aquests festivals sempre són una base, una sorpresa, no saps com n'hi ha les corals. I si tenim en present que els filipins ja van venir, van començar, que va ser un concert extraordinari, ja hem acabat, però encara no hem acabat, no, perquè encara ens queda el dissabte que ve la interpretació de la nostra coral, la Capella Música Cabrers, però els cors internacionals, que han actuat tots, el dissabte va ser una altra actuació extraordinària del cor del Comunal de Leo, fora d'un nivell altíssim. I les altres dues corals no arribaven a un nivell tan alt, però també estaven molt ben valorades. El coral de Nova York, que eren llatins, i només diem que el director és el mateix director que la coral de l'ONU, ja veus que hi ha un nivell. I la coral belga, clar, era més clàssica, d'un tipus més... no era tan espectacular, però també era d'una gran qualitat tècnica. Con tantas sorpresas que no olvidarás.